Soc Tales de Milet. De Milet perquè visc a Milet i perquè vaig néixer a Milet. Però fa poc que no visc a Milet. Aleshores potser ja no soc Tales de Milet. Bé, és de ser tafaner que et coneguin amb un nom que té la població on vius. Jo afirmo que l'imant atrau el ferro perquè té ànima. Doncs jo no dic tenir ànima, perquè no aconsegueixo atreure a cap mossa. Fa poc m'he assabentat que un tal Pitàgores ha creat un grup exclusiu on no es pot menjar carn ni faves. Doncs jo també formaré un grup on no es pugui menjar ni bròquil ni col bullida, ni vi diluït amb aigua. Aigua, aigua, aigua. Doncs això, que jo crec que tot prové de l'aigua.